Nit ens arriba el nou projecte d'un altre grandíssim amic de Sitges, el Víctor García. A Sitges del 2013 i aquesta nit haurem de contentar-nos només, de moment, amb el tràiler de la seva nova pel·lícula La niña de la comunión. Un fort aplaudiment, sisplau, per al Víctor García! El que deia Núria, això de pujar aquí acollona moltíssim. El que veureu avui és la primera escena de la nova pel·lícula La niña de la comunión, una pel·lícula que estem encara muntant. Hem anat ràpids per poder-vos presentar un petit trosset. És en realitat l'escena que considerem que igual és més festivalera i espero que la gaudiu moltíssim. La pel·li s'estrenarà a l'abril, l'any que ve, si tot va bé, per tant, poca cosa més, no us explicaré de què va. Espero que la gaudiu i ja ens ho fareu saber. Gràcies.